Molt bon dia, Josep Maria, què tal estàs? Bon dia. Bueno, no hi ha red carpet, però hi ha parquet aquí a l'estudi. Per a mi és fantàstic. Per què? Perquè a casa meva no en tinc. Bueno, tinc rajola. Ara. Clar, no és el mateix. I també és veritat el que he dit, que quan tu entres la gent es posa en peus. Bueno, sí, pues mira, és veritat, perquè quan hòstia, he arribat, no sé. Clar, tu t'has vingut a saludar-me. Sempre, i el, sempre. I el company de la secció d'abans, igual, perquè havia de marxar. Havia de marxar. S'havia de posar en peus. Vulguis o no, clar, se't posa en peus. Que no exagerem. No, és totalment... Ara, els motius... Bueno, ja, això és una altra cosa. Poden haver-hi molts de motius. La gent es posa en peus, sí, clar. Molt bé, senyor. Molt bé. Què tal estàs? Pues molt bé, perfecte. Mira, començo que avui tinc... feina amb el tema de la promoció, perquè aquest cada setmana ja marro del bo. Carai. A veure, dissabte, sí. Aquest dissabte... Va, l'agenda. A la sala L'Ascri de Barcelona, carrer Méndez Núñez, número 7 de Barcelona, sí. Faig el meu monòleg Esto no es Interestelar. Ei! Que és un monòleg que no menteix. Ja diu clarament que no és. Esto no és Interestelar. Per tant, amb la veritat per davant, com sempre. Com allò sempre. Que dèiem de que es posa de peu la gent quan entres. Pues sí, mateix, pues igual, mateix. No mentim. Aleshores, hi hauran dos passes, una a les 6:30 i una altra a les 2:30. Quin és el problema o l'avantatge del de les 6:30? O per mi, almenys, que ja està totes les entrades venudes. O sigui que a les 6:30 no es pot anar. Hòstia, és veritat. Clar, aleshores, a les 2:30 sí que n'hi ha. Fantàstic. Allà encara queden. I aprofiteu. A la mateixa sala, sí. A les 8:30, estrenem amb el meu company còmic Dani Morlà també un show de comèdia que es diu Vull ser millor català. Ah. On, que tampoc és un títol que tampoc menteix, perquè som dos còmics... Vull ser millor català. Sí, que tenim una mica de problemes amb el tema d'això i volem ser... I aleshores demanem al públic que ens ajudi a veure com poder ser millor català. Sí, sigui, és una mena d'esforç d'intencions de millorar i d'explicar-li al públic també una mica com ho han de fer-ho també ells. Clar, o sigui, la petita sinopsi seria que el meu company Dani és un còmic menorquí, que sempre ha estat enamorat de Catalunya, de referents de Catalunya, de TV3, de Tomàs Molina, Marí Pau Huguet, vol venir aquí a treballar. I necessita conèixer una mica la idiosincràsia catalana. I va dir, reventor, ostres, aquest cognom ha de ser molt català. I em va demanar ajuda a mi. Va dir, aquest ha de ser, clar. Aquest segurament serà un bon guia. Clar, el problema és que sembla ser que jo pensava que era bon guia, però per alguns motius que ja els veurem, sí. Resulta que no. Ja. Aleshores necessitem demanar ajuda al públic. La intenció hi és... Efectivament. Però molt bé, molt interessant. Sí. Bueno, ja en parlarem de tot plegat. I això serà a la mateixa sala a les 8:30. O sigui que aquest dissabte tinc funció a les 6:30, a les 8:30 i a les 9:30. I a les 12 estaré als millors hospitals de Barcelona recuperant-me amb l'oxigen. És el que anava a dir-te. Sí. I per acabar el bolo, doncs... escolta, pren-te un calma, això, eh? Sí, no. Relaxació, sí, eh? Sí, però jo sempre penso una cosa, Amadeu. Sí. Vale, sí, són tres funcions, però recordo quan feia 8 hores agafant trucades per telèfon. Encara allò és molt pitjor, o sigui que no em puc queixar. Segur. Privilegiat. Sí, no, és veritat, tens tota la roda del món. Sí, molt bé, aquesta és l'agenda. Efectivament, sí. Brutal, brutal. I ara ja anem amb els safareig. Vinga, els safareig. El safareig Sant Jordi, Amadeu. T'he vist molt cofoi signant llibres a Sant Jordi. A les xarxes. Bueno, content, perquè... Hosti, saps què passa? Jo no t'explico ràpid, eh? No és allò que dius xuleria. No, home, ni molt menys. Sí. Em vaig signar molt pocs, perquè jo no he tret llibre aquest any. Però jo el que valoro més és el temps de la gent. És a dir, que la gent dediqui el seu temps per tu, per algú que has escrit, això és brutal. El més valuós que tenim és el temps. I estava cofoi, sí. Clar, estava content, cofoi, fent diada. Doncs mira, jo vaig venir per la tarda perquè actuava amb els companys del Baix Fort Laux a la Masia. És veritat, ho recordo perfectament. I vaig venir una miqueta abans, que per cert, els pàrquings de Sant Boi era un absolut caos. Jo no ho sabia, això, i la propera vegada que actuï aquí a Sant Jordi vindré amb transport públic perquè era caòtic. El pàrquing del ferrocarril allò semblava increïble. Jo pensava que havia d'agafar el cotxe per pujar a l'escenari. Mira, pensa que si no et vaig vindre a veure, i no és una excusa, i ho dic davant de l'audiència, és perquè en aquell precís moment jo estava presentant un llibre a un senyor, un col·laborador nostre, i precisament familiars d'ells que van vindre de fora de Sant Boi deien, és que arribem justets i tard, alguns d'ells, perquè és que no hi ha manera d'aparcar. Sí, però estava... però això vol dir que hi havia molta gent de fora que venia a Sant Boi. La Rambla estava plena de gent fent realment un ambient xulo. De diada. Sí, senyor. Aleshores, quan vaig arribar una miqueta abans, vaig fer una volta per les paretes de llibre, i em vaig apropar una, i
a donar una ullada. Sí, bueno, em vaig apropar, però em vaig apropar, diguem que tenia, estava en quarta filera. No vaig poder veure gairebé els llibres. Com allò dels apartaments de no a tocar platja... Sí. Tercera línia de playa. Tercera línia. Sí. És a dir, 25 metres. Sí, més o menys. Més o menys així. Molt bé. O sigui que el llibre, més que veure, s'olorava. Sí. I vaig sentir una dona que estava com molt esverada per comprar un llibre, com molt preocupada. Carai. I el que semblava ser el seu marit li va dir, però si després no te'ls llegeixes. I això... Hòstia, que lleig, que lleig. Li va dir això. Diu, no et posis nerviosa, si després no te'ls llegeixes. Sí, sí, li va dir. Hòstia. I clar, a mi em va fer un clic. Perquè clar, tot a Sant Jordi s'enfoca a... Com ha de ser, a la gent que llegeix llibres, que està molt bé comprar llibres aquell dia. Està bé comprar llibres sempre s'ha de comprar. Però jo volia dedicar avui la secció a aquesta gent que compra el llibre i el dia següent el veu allà sobre casa seva... I el deixa allà. I ara què? No? Aleshores, jo vull donar un consell de què poden fer amb els llibres a aquesta gent. Interessant, sí, senyor. El primer consell que els dono és que, com a mínim, els deu primers dies després de comprar el llibre, que sàpiguen el títol, que memoritzin el títol, l'autor i una miqueta de la sinopsi. Una mica això. Clar, perquè si algú els hi pregunta... No, és que no me'n recordo. Per vergonya. Lleig, home. Al final, després, també important. Sí, a veure, normalment, quan compres un llibre a Sant Jordi, et dona un punt de llibre. Sí, el punt de llibre, recordem que no solament serveix per marcar la pàgina d'un llibre. Pot servir per anotar un telèfon, per exemple. Per això, pot servir també per apuntar coses, per fer de regla. Sí, i també, depenent de les aficions que tinguis, pot fer el mateix servei que una targeta de crèdit. Vols dir ventar-te. Clar, òbviament. Que no tens un vano, doncs mira, encara que sigui una cosa petita, però et ventes. O diu, ostres, que m'he deixat les claus de casa i obres la casa de mama. No, per favor. Per favor. Molt bé. I el més important de tot, el punt més important de tot és bàsic, publicar una foto teva a casa teva sentat al sofà amb les cames creuades i amb ulleres, a ser possible, fent veure que llegeixes. Això és bàsic. Això és importantíssim. Sí. Compte, sisplau, que a vegades no estàs acostumat a llegir i agafes el llibre i el tens al revés. Compte amb això. I a més, que no l'obris pel mig el primer dia, perquè diran, o és un màquina o l'ha obert per aquí, com aquell que... Està clar que la gent que et coneix, no l'enganyaràs. Però, les xarxes socials, per la gent que no coneix, doncs allà sí que has de... Sí. Ostres, més d'un refrega les pàgines, les torça, subratlla aleatòriament qualsevol paraula de tot el llibre, perquè quan el deixen algú digui, hosti, aquest llibre se'l va menjar i ben menjar. Va treballar i deixar-lo. Hi ha gent per tot, eh? Doncs deixem aquí aquest consell. Molt bé, són aquests consells, és el que heu de fer després de comprar un llibre. Millor llegir-lo, però si no l'has de llegir, doncs mira, fes això. Home, sobretot llegir-lo. Clar, per suposat. Vale, ara anem a una altra de les històries de la setmana. I és que el senyor Xavi Hernández es queda al Barça. Sí. Amadeu, suposo que jo hauré parlat, però contra tot pronòstic... Parlant una mica, una mica massa. Però avui li donarem un altre enfoc, no et preocupis. Va. La qüestió és que, contra tot pronòstic, Xavi es queda al Barça. La pregunta és, què ha passat? Això és ironia, no?, això de contra tot pronòstic. No, realment és... No, perquè en principi es pensava que no es quedaria. Hi ha sectors que diuen... en el mateix moment que va dir que d'això ja sabíem que... No siguem punyents. Una pregunta que torno a deixar sobre la taula és, què ha passat perquè Xavi fa uns mesos digués que la millor opció pel Barça era marxar i ara no? No ho sé, jo no sé. La veritat és que no puc saber. I el que sí que podem parlar és d'això. Aquest comportament de Xavi, a mi em recorda, no sé si a tu t'ha passat alguna vegada, que ve algú a casa teva i estàs allà prenent alguna cosa a l'hora del cafè i ja arriba l'hora de marxar i d'aquestes persones que, pues ja toca marxar, s'aixequen i quan s'aixequen està mitja hora més... Que s'allarga allò com un xiclet. Que diu, que si aquí, que si la canalla, que si el gosset, que si... escolta'm, que quin temps farà, i ja veurem, ens veurem. No? Et diu, porta'm l'abric que ja marxo a la mitja hora, te'n vas amb l'abric al braç, cap a la porta, perquè ja marxen, i a la porta una altra mitja hora. Sí, és veritat. Allà, és veritat. I quan ja porten molta estona, ja per compromís li dius, us voleu quedar a sopar.
I diu, sí, ens volen quedar a sopar. Clar, perquè l'hora que és, clar, dius també, ja... també et fa una mica d'això, i bueno, i la... Sí, sí. Què dius? Bueno, això és un clàssic, però... Hòstia, què vols que et digui? Això s'ha de tindre molta barra, també, no? Bueno... Home, perquè si es ha vingut algú a fer el cafè a les 10 del matí, que acabi sí. sopant a casa... Déu-n'hi-do. Pues és que és una mica el que ha fet Xavi, eh? Aquí va dir, marxo, i sí. va dir, espera un moment, no, no, em pots quedar a sopar? Sí, a la porta li va dir, em pots quedar a sopar? I Xavi ha dit que sí. Mira, hi ha un titular que jo crec que t'agradarà. Sí, un titular molt ben trobat, que sí. juga una mica amb allò, no? Amb les frases fetes i tot això, que és de l'Esportiu, i és el titular d'avui. Diu, rectificar... és de Xavi. Ah, efectivament. No de Xavi, de Xavi. De Xavi, sí, sí. Bueno. I a més, en recorda tant que ell va dir marxo, la primera tu, marxo per bé del Barça. I ahir va dir, em quedo per bé del Barça. Aquí està la meva pregunta. Per què ha canviat? No sé què ha canviat, però ells sabran què ha canviat. No, que està bé, que està bé. Aleshores, ara ja, deixant una mica Xavi de banda, sí. anem a aquesta situació. Si algú es troba amb aquesta situació a casa seva, que ve algú i no marxa, li puc recomanar el que em va dir ma mare que es pot fer. Ma mare em va dir que perquè aquesta gent marxi, perquè realment marxi, el que has de fer és anar a una porta de casa teva, agafar una escombra i posar-la cap amunt, és a dir, el raspall cap amunt. Agafar el pal al terra i el raspall cap amunt, sí. darrere d'una porta. Sempre. Si vols que marxi aquesta persona, si vols que no se'n va. Això em va dir ma mare una vegada. Però tu tens... és empíric, és a dir, ho tens comprovat? Jo ho vaig provar fa un temps. I? T'he de dir una cosa, t'he de ser sincer. Sí. Fa tant de temps que ho vaig provar que no me'n recordo si funciona. Però ma mare m'ho va dir i jo ho vaig fer. Hòstia, no, però això és una mica bruixeria. No, entén-me, sí, en el bon sentit. Sí, sí, bueno, això, una escombra... Li haurien de preguntar als del diccionari alternatiu, les nostres bruixes de butxaca, si això funciona o no. Fotre una escombra darrere la porta i dir... Jo ja dic, a mi... És jo a casa meva, sí. ja t'ho dic, que faig això i es queden a sopar i jo acabo escombrant. No, sí, jo acabo escombrant la... No, ja t'ho dic ara. Bueno, escombro sempre, Escombro sempre. Però aquell dia encara escombraria més. Escombrar relaxa, et passa? A mi m'agrada molt. És, mira, de les feines de casa... No, si tu em preguntes, escolta, planxada, fregar... El que m'agrada més és escombrar i fregar depèn també. Però sobretot escombrar. I diràs, quina tonteria... Doncs no, m'hi van a escombrar. No. Clar, perquè agafes la pols i vas fent com... Bueno, de fet, un dels eslògans del programa és... Anem escombrant. Pues mira, escombrem. Sí, pues ja està, queda... No, bon sentit, també. Sí, no. Vull dir, per què? Perquè ens agrada passar l'escombra. Sí, sí. Pues mira, aprofito ja, sí, acabar sí. amb el teu Xavi, li vull recomanar dues coses importants. És que, si us plau, per la primera temporada hi ha moltes coses que el Barça ha de modificar. Aquí, moltes! Però aquí no entro, jo entro amb les que a mi m'interessen. I li vull parlar dels outfits que porta el Xavi a l'hora d'entrenar. Xavi sembla que, abans de tots els partits de futbol, vingui de Sancho d'Àvila, d'un enterro Sancho d'Àvila. Sempre va de negre. No, I la cara aquella que fa de... Clar, com dient, la cara. No he trencat res, clar. Però si no, he de pagar alguna cosa... Després ho trenca, sí, comença a fotre patades a tot. Sí, no, Xavi, relaxa. Sí, no, és veritat. Home, que relaxi una mica. Jo de la mateixa manera que el Barça ha començat a jugar una mica amb color, amb una mica de color d'alegria, que ell porti... Jo no dic que vagi de coloraines de desigual, però que porti un detall de color o alguna cosa, no? Perquè si no, molt jo, trist. Jo de vegades he pensat que és perquè no el deixen entrar a casa. I aleshores, què passa? S'ha de quedar a viure al vestuari. Ah, diuen, calla. Si no guanyes, aquí no vinguis. Clar, se n'ha d'anar al vestuari... Pues ja fa temps que està allà, I és la mateixa roba, és la mateixa... Home, jo no crec que sigui això. Vinga, va, Xavi, que jo confio en tu. Jo encara estic pujat a la Xavineta, eh? M'he baixat alguna vegada, però em pujo. O sigui, tu encara hi confies... Sí, però és que si no, on em pujo? Sí. A la Marqueseta, no. No, per favor, ei, compte, que això sí que feia por, eh? Ho dic de bon rotllo. Però ens trobava molta gent que deien, escolti, miri, què vol que li digui? Deixem-ho com està. Vinga, deixem el Xavi ja, i que ja té el seu, i ara anem a notícies d'aquí de la comarca. Molt bé. L'oficina de canvi de correus del Prat de Llobregat rep un certificat d'excel·lència. Molt bé, però l'oficina diu, ha rebut el certificat d'excel·lència que otorga la International Post Corporation als centres que acrediten un elevat nivell
de compliment dels estàndards de qualitat. Molt bona notícia? Sí. Tècnicament parlant, contundent. No, no, que... O sigui, has estat al nivell del Cuní, sí. de tota no, aquesta gent. I a més, ho he llegit, no sé. I pràcticament no m'entrava en cap. Que, no, no. Ja està bé, ja està bé. T'ho dic perquè sembla més una entrada sí, de la CNN. Sí, veritat. No, entenc. Però a mi no és això el que m'interessa. El que m'interessa és el titular sí, de sí. la notícia, el titular real de la notícia que han utilitzat els companys del Prat al dia, de la web del Prat al dia. Ah, carai. Ells han titulat així, diu... La oficina de cambio de correos del Prat recibe un sello de excelencia internacional. És a dir, una oficina de correus rep un premi. Mm. Quin premi rep una oficina de correus? Un segell. Què dius? Home, per tu, tu t'imagines aquells funcionaris allà. He guanyat un premi. Sí. Ostres, què hem guanyat? Un segell. Però si ja te'n fas de segells. Li dones un sobre... Un segell. Obre un sobre i trobo un segell. Vinga, home! Vinga, aneu... Home, potser segell aquí vol dir reconeixement. Bueno, clar... No, clar, sí, sí, perquè sí. El segell de qualitat, el segell... Sí. Compte que potser no ha tret un segell de... Però, sí, no fotis. Està clar que després de la notícia sí, posa el certificat. Sí. Però els companys del pretendia estaven una miqueta flamencos. Sí, un segell, anem a jugar. Anem a jugar amb això. Home, aquestes bromes compta sí, perquè la gent també diuen, home, escolti, no m'he faltat això. Jo sempre a favor d'aquestes bromes. Sí, jo, està en el meu equip. Vinga, una altra notícia. El cartell de la Festa Major de Castellbí és obra de David Soto, que preguntaràs. Qui és David Soto? Sí. Un conegut dissenyador gràfic, un artista, sí. un pintor... És de Castellbí, també es podria... És de Castellbí, però no és res d'això... Ni tampoc de Castellbí. És de Castellbí, però no és pintor ni artista ni nen. Molt bé. És un nen de la localitat. És un nen de Castellbí que va presentar els seus dibuixos al concurs de cartells de la Festa Major que va organitzar l'Ajuntament de Castellbí i ell va guanyar. Què va guanyar? Doncs un lot de llibres i un diploma que l'acredita. Un segell no. Jo volia donar felicitat a l'Ajuntament de Castellbí perquè podrà dedicar els diners que hauria d'haver pagat a un artista o un dissenyador gràfic professional per poder solucionar altres temes de la localitat. Clar. És a dir, ells s'han estalviat aquests diners... Molt bé, no han pagat... fem un concurs, un nano de 4 anys. O no sé quants anys té. Sí. Bueno, una mica més gran. Vinga. Un lot de llibres i un certificat. Pues bueno, allà hi ha uns diners que, bueno, pues mira, arreglarem els containers o arreglarem els arbres. Sí, pues mira. O asfaltarem la plaça aquella que sempre té aquells... Pues molt bé, la mesura, aquesta mesura del poble. Felicito l'Ajuntament perquè ben fet. Sí, sí, i de ben segur que el cartell val la pena, eh? No, el cartell és molt maco. És molt xulo, no? És un cartell d'un nano, molt ben fet, però és un cartell d'un nano. Ja m'està bé. I està molt bé, però bueno, que se'n recordin del que s'han estalviat que ho inverteixin al poble. Sí, sobretot. Molt bé, continuem amb més coses del Mar Llobregat. Amadeu, l'empresa xinesa, a veure si ho dic bé, Wanhua inaugura seu a Cornellà. Atenció, Wanhua. Això és una multinacional del sector químic amb més de 29.000 treballadors arreu del món i presència als Estats Units, Brasil, Japó i, òbviament, a la Xina. Carai. El centre que han obert a Cornellà disposa d'un laboratori i un espai d'oficines orientades al mercat europeu i nord-africà. Onda, molt bé, molt bé. Ah, fins aquí. Molt bé. A Cornellà i el govern de la Generalitat, representat pel conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, han rebut, òbviament, com no podia ser d'una altra manera, amb els braços oberts a la multinacional que ha creat a Cornellà. Quants llocs de treball creus que Wanhua ha creat a Cornellà? Digues una xifra. Home, tenint en compte que dius que en tenen 29.000, a Cornellà, que és una ciutat prou gran, molts habitants... Soc valent. Sí. Aquests! T'estic donant unes pistes molt clares. 500 llocs de treball. Molt bé, doncs han creat 30 llocs de treball a Cornellà, Wanhua, que té 29.000 treballadors per tot el món. O sigui que ara mateix Wanhua té 29.030 treballadors i aquests 30 són de Cornellà. Mira que bé. I no són fixos, tampoc. Aquí no ho sé. No, la pregunto, és el tipus de curiositat. Jo espero que més endavant, doncs... Els facin fixes, no? Home, 30 treballadors, no sé... Que el contractin a més, no? No? Sí, en principi... Bueno, m'has deixat així una mica... Sí, bueno, sí. Escolta... Wanhua. Amadeu. 30 n'hi ha. Com anem de temps? Sí. 10 minuts. Ah, bueno, perfecte. Pues mira, anem a fer ja el moment Mirinda. Què dius ara? Sí, mira, avui t'he de dir que el guió que us he enviat no estava posat. I aquest matí estava revisant el guió de la setmana passada i dic, ostres, però si no he posat el moment Mirinda. Veritat, ja està, el tinc aquí preparat. El moment Mirinda, per aquell que no ho recordi, ho diem. És l'únic concurs
De, jo anava, a vegades diem del país... No, no, del món! Sí, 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 però... És l'únic concurs del món radiofònic, del món, eh? Que l'únic concursant és el conductor del programa. Sí, si hi hagués un premi Ondas Internacional, sí, hauria... S'hauria d'anar a la República Samoiana per aquesta iniciativa, sinó per l'iniciativa única en tot el món. Home, jo crec que mai a la vida, i això ho dic en benefici teu, ningú havia tingut la creativitat de crear un concurs on el concursant és el conductor del programa. I si m'apura... Bueno, el conductor del safareig és tu. Sí. Bueno, jo estic aquí una mica, eh? Well, i si m'apura és de l'univers, perquè el millor univers tampoc. Sí, sí. Sí, clar, i és gran, l'univers. És gran, gran. No és això que dius, mira, sí, sí, és com Guangua que té... No, molt més gran que Guangua. Doncs estic preparat. Vinga, pel moment Mirinda. Vinga, estem al dia 26 d'abril i comencem el 26 d'abril de 1986, accident nuclear a la central de Txernòbil. Veritat o mentida, Amadeu? Quin any has dit? 1986, 26 d'abril. 1986. Mentida. Mentida. Molt bé, continuem. Va. 1967, The Beatles publica el seu vuitè àlbum Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, el 26 d'abril. Veritat o mentida? Veritat. Veritat. Sí. Molt bé. Veritat. Anem a l'última. Va. 1997, es publica el primer llibre de la saga Harry Potter i la Pedra Filosofal. 26 d'abril de 1997. 97, veritat. Veritat. Vinga, ja ho tenim. O sigui, has dit mentida, veritat, veritat. Molt bé, anem a veure. Sí. A primera, Txernòbil, has dit mentida... És veritat, Amadeu. Ai, jo em pensava que era un any més. Mira, mira, no, no, no. mira. A Beatles. Ara no tenia... Hauríem de posar allò de... Sí. Espera, que se'l guardi, que se'l guardi. Sí, sí, que se'l guardi, que se'l guardi, perquè fa cara de dir... Avui vas fi. Mare Déu. Home. 1997, els Beatles. Sí. Sí que va ser un dia 26 del 1997, quan van publicar Sgt. Pepper's. Sí. Però va ser el 26... 26 de maig de 1967. M'has enganyat. Mira. Ui, ostres, mira. No. Truca. Fa concurrents. Ha passat que trucaven. Que m'ho has posat aquí sota del seient. S'ha d'innovar una mica. Se'm posen els pèls de gallina. Pues aguanta't ara, que ara ve la següent. 1997, el 26 d'abril es publica el primer llibre de la saga Harry Potter, Veritat o Mentida. Va ser el 26 de juny de 1997, també. Ai! Amadeu, has tornat a fer un cau tècnic. Sí. Això No cal, deixa això, home, que encara humilla més, home, aquest soroll, encara humilla més. A veure si es quedarà enganxat, el timbre i es crema. Sí, sí, ha quedat el dit enganxat amb aquest... Bueno, però escolta, la setmana passada va ser pleno. Bueno, s'ha de compensar una mica. És allò que diem, estem buscant la mitja. Final de temporada es buscarà la mitja. Tu, Amadeu, has de pensar que en funció del cop... Clar, ara, la setmana que ve... Ni una, eh? La setmana que ve pensa que és molt probable que sigui més senzill. Per què? Perquè aquesta setmana ha hagut un cau tècnic. Home, la veritat és que m'has ben pentinat. M'has ben pentinat. Però bueno, la setmana que ve ja veuràs com em pentinaràs tu a mi. No, escolta'm, jo això sí que ho tinc. Sí. Jo sóc un és. Ni una. Amb el cap ben aixecat... Però, escolta, aquí, com, és el que hi ha. A què hem vingut aquí? Hem vingut a jugar, no? Hem vingut a jugar. Bueno, ja, un altre cop, deixeu-ho estar, ja, home. Sí. És molt humillant, eh? Tanca, és molt humillant. No vinguis. Mira, Amadeu, ara sí que tinc una notícia espectacular que va passar molt a prop de casa meva. A veure. Misteris de la natura, retiren un eixam... Compte. No, home, que és veritat, home, que això no és mentida. Això és veritat, és veritat. Home, va, per favor. Diu, retiren un eixam d'abelles de la matrícula d'un cotxe a Gavà. D'una matrícula. D'una matrícula, sí. És a dir, jo estava al Consum, al supermercat Consum, que hi ha a prop de casa meva, comprant, i hi havia una dona allà que no parava de repetir que hi havia unes abelles a un cotxe, no sé què, però ho va repetir moltes vegades. I jo dic, a veure, ja ha quedat clar. Sí. Però no li vaig prestar gaire atenció perquè dic, no sé, bueno, d'acord. Sí, I, resulta... i allò que penses, clar, però què dius? I resulta que després, mirant el Twitter, veig una publicació de bruguers.cat, que és una publicació de Gavà, i resulta que posa que, efectivament, que un apicultor, o sigui, la policia va haver de cridar un apicultor perquè un eixam d'abelles es va, diguem, com ocupar, d'alguna manera, a la matrícula d'un cotxe. I vaig a veure el vídeo... A darrere de la matrícula, ara t'explico. Vaig a veure el vídeo i resulta que estava al costat de casa meva.
Què dius? És a dir, les abelles es van col·locar a la placa la placa de matrícula, justament a la part esquerra, on està la E d'Espanya i les banderes, la bandera europea. Europea. Allà estaven col·locades. O sigui, concentrades allà. Mira que hi ha llocs on cotxe per fer... com a abella, dius... Tenen abelles europees. Sí. No, una mica. Més o menys. Serà que no hi ha llocs on cotxe pel motor... Sí. Pues no, van anar... Precisament allà. Van anar allà. Clar, dic, Amadeu, podria haver sigut el meu cotxe, perquè el meu cotxe estava aparcat molt a prop d'allà. Tu t'imagines? Home, sí, és veritat. Si t'arriba a tocar tu, bueno, haguessis tingut un enxamp d'aquests... mòbil. Mòbil. Mòbil, allò que dius, se l'endú, se l'emporta. Com aquell que s'endú la família a passejar, doncs m'enduc a les... Les abelles. No? Mira, si vull una mica de mel, mira, agafo el grifo i vinga, no? I ja està. Pues mira, curiós. Aquí hi ha un misteri de la natura, i jo crec que hi ha, per respondre'l, per trobar un possible motiu a aquest comportament, hi ha dues opcions, per mi, Com et dic, es van posar... Diem que n'hi ha tres. Es van posar a la matrícula per esquerra, on està la E d'Espanya i les estrelles europees. Europees. Hi ha tres opcions. Que aquelles abelles fossin molt europees i diguessin visca Europa i es posessin allà. Home, el Parlament d'Europa té, sembla un eixam de... Sí, no? A vegades ho sembla. Aquella forma rodona. Sí. No? Mira. Compte, no és cap ximpleria, eh? Compte. Després, una altra opció és que fossin unes abelles molt espanyoles que diguessin vull fer casa meva sobre de la E d'Espanya. Aquesta és una altra. És una opció. Aquesta és una altra. I l'altra opció, que fossin unes abelles molt independents que volguessin tapar l'aire d'Espanya. Independentistes. Clar, i volen tapar allò... Clar, diu, no, això... Això, l'aire d'Espanya, no. Quina és l'opció correcta? Qualsevol li... Mira. No n'hi ha, no? No, anava a dir-te... Li hauríem de preguntar a la abeja malla, te'n recordes? Sí. I el Willy? A això també és diu... moment mirint, pues no? Més o menys. Mirant darrere. No ho sé si ells sabrien respondre això. Pues mira, jo no tinc la resposta, però el que sí que puc assegurar és que van ser retirades per l'apicultor amb màxima seguretat, amb la màxima assegurada que dona una capsa de sabates, perquè el vídeo es veu clarament que s'estaven portant les abelles amb una capsa de sabates. De vegades el sistema més senzill és el més efectiu. No té per què. Van anar a buscar un apicultor i ell diu, apartin-se, obre una caixa de sabates i vinga. Cap a dintre, fins una altra. L'apicultor anava totalment equipat, amb el traje. Semblava un astronauta. No com aquell apicultor que ja en parla una vegada allà a Indian Wells, que va anar amb una samarreta de publicitat de la seva empresa i allà, vinga, fotent-li hòsties a la... Perdó, cops a la... Aquest semblava un astronauta. Sí. Igual. Ja m'entens, home. Semblava, dic, hòstia, que ha tornat la pandèmia. No, era un apicultor. Però això sí, amb una caixa de sabates. Sí, amb una caixa. Realment, o sigui, em vaig fixar el vídeo i allò era una caixa. A mi era del 43. No anava amb un aspirador, anava xuclant les abelles. Agafar la capsa i anava així ficant cap a dintre les abelles i allà... Com dient, aquí me les emporto. Molt bé, no sé, ell sabrà, l'esperes, ell. Sí. Mira, avui he fet una miqueta de... Ja fa temps que no ho feia, de mirar els grups de Facebook d'aquí de Sant Boi. Mira, he trobat una publicació, a veure què et sembla. La Rosó Borrell diu, ¿alguien sabe qué están haciendo en la nave que hay al otro lado de la Bra, en la Ronda de San Ramón? Hace días que veo que están en obras, pero no sé qué van a montar. Molt bé. A una tal Susana... Això la Borrell. Sí. Diu, una tal Susana, diu, un restaurante chino o japonés. Molt bé, d'acord. Diu... I aleshores, una tal Lilia, atenció a com deu ser aquest restaurant que diu, pues es enorme. Que et diuen, es enorme, bueno, pot ser gran, però t'imagines molt gran, però bueno. Però atenció al detall que dona. És que diu... Han puesto en el interior naranjos. Tu t'imagines com ha de ser de gran aquell restaurant xino? O japonès? Perquè diguis tarongers allà dins. Tarongers dintre. Dins, no com fora. Com si fos un invernadero. Però clar, bueno, potser han posat dos. I petits. Home, clar, però si és que han puesto naranjos. Clar, tal com està escrit. Puguem dir que no és poca cosa, eh? Jo m'imagino com allà a València o Castelló, una plantació de tarongers enorme. Sí. I, mare Déu, si t'has de demanar que els cambrers han de recórrer tots els tarongers fins que arriben a tu, doncs el menjar ja s'ha refredat. És curiós. Enorme. Haurem de fer un seguiment de què pinten aquests tarongers allà dins. Sí. Un seguiment. Després tenim a la Liz García, que diu, regalo chaqueta de piel talla L. I es veu una chaqueta negra de pell,
La regala, generós com és. Hi ha una noia que diu... Hola, lo necesito, pero es para mujer o hombre. És a dir, atenció, tio, lo necesito... Sí, això d'entrada, això de ser meu, això de ser meu. Però després reflexiona i diu... Un moment, atenció, un moment. Però home, perdona. Paren les màquines. Sí. És de hombre o mujer? Perquè si és de hombre, no sé si... No diu, és a dir, no diu quina realment necessita, si és a ser d'home. Clar, clar. Ella diu que ho necessita... I després, és com, com aquell que diu, primer pillo, sí. i després trec les pegues. Com els policies a Nord-Amèrica, sí. Que primer disparen i després pregunten. Sí, i després diuen, què ha hecho usted? Pues exactament igual. Sí. I després sí, està un tal Andrés, sí. Que diu... Sí, sí. Oh, mira, error. Diu, un tal Andrés... Sí, error. Un tal Andrés que diu, aquest sí que ho té clar, diu, si és para hombre, aquest ja ho deixa clar, si és para hombre, la podria ir a buscar ahora. O sigui, si és per home, no t'ho pensis, ara mateix vinc. Si és dona, millor demà. Però Déu si és home, o sigui, si em dius on estàs, me'n vaig ara mateix. El poder de la immediatesa. Ara mateix me'n vaig. Ara mateix.